Aquest, el poema que vinta l'ODS número 15, dedicat a la vida i la preservació dels ecosistemes terrestres, i el 17, que incentiva aliances per aconseguir els objectius. Per parlar-ne avui tenim nosaltres a l'Anna Amigo, una de les seves impulsores. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, com va sorgir aquesta iniciativa, aquesta simbiosi? Bé, la simbiosi és un cicle necessari que organitzem a Lligams Orgànics. Lligams Orgànics és un projecte que, com molt bé has dit, és a l'Espluga de Francolí, i tenim tres pilars bàsics, no? Un és produir aliments saludables, un altre és divulgar la forma com cuidem les terres de la millor manera possible, de la millor manera més sostenible possible, i l'altre peu és el cultural, que és com transmetem els valors de la terra i com tornem a fer que la gent, doncs, que s'hagi desenganxat, no, de la terra i pugui tornar. I a vegades, doncs, gràcies a les arts, tenim respostes a coses que en el dia a dia no tenim. I a través d'aquí, doncs, és com va sorgir aquest cicle d'Arts en Viu. Déu-n'hi-do, podríem fer gairebé un ODS diferent entre aquestes rames, però ens quedarem amb la simbiosi. Entenc que el nom va sortir gairebé sol i aquesta necessitat, no, que comentaves, de que la gent torni a fer arrels a la terra. Exacte, i ja no només amb la terra, o sigui, és que molta gent no sabem el que mengem, i jo m'hi incloc moltes vegades, ja des del que tenim a la nevera fins a el que ens donem en un restaurant, sabem el que és, sabem que és una tomàquet, sabem que és una carxofa, sabem que és un enciam, però no sabem ni com ha estat fet ni com ens afecta el nostre cos al final. I llavors, d'aquesta cosa, la necessitat d'explicar a la gent realment que ha de vigilar molt el que menja i que s'ha de conèixer el productor. Com més bé coneixes el productor, més tranquil estaràs i més coneixeràs el producte que t'estàs menjant i que t'alimenta i que et fa créixer, no? I part d'aquest camí, no, cap a aquest coneixement, és amb aquesta simbiosi un dissabte al mes, no, fins a l'octubre. Sí. Obriu les portes de casa vostra i poseu cultura i també, doncs, doneu cabuda a totes aquelles persones que s'hi vulguin unir. Exacte. De fet, casa nostra sempre està oberta, però en aquests dissabtes que estàs explicant d'un cop al mes és a través de les arts. És a dir, a través del teatre, de la música, de la dansa, de la poesia, del circ. Doncs explicarem o parlarem, posarem sobre la taula alguns temes que molts tenim i que ens intriguen, no? I a través d'això, doncs, se'n podrà parlar. Ja en vam parlar de l'aigua ara fa dues setmanes. I doncs el proper serà sobre el micro i el macrocosmos, que sembla molt filosofal, però en el fons és una cosa que ens preguntem tots moltes vegades, no? Que petits que són dins d'aquest lloc tan gran, no? Com, això anava a comentar, perquè hi ha un eix central, no? en cada edició, com s'enrama amb l'art, amb aquesta música, amb aquesta poesia, aquests diferents eixos centrals, com per exemple era l'aigua, que has comentat? Sí, el de l'aigua va ser un joc de paraules fins i tot, perquè va ser amb els joglars de la bota, van fer malabars, ens van passejar per tota la finca. Prèviament a la nostra era vam tenir l'Sven, l'altre cofundador de Lligams Orgànics, que avui, doncs, no és aquí amb mi. Ell va fer una breu introducció, també ha ajudat d'imatges en gegant de la nostra finca, del dia que vam arribar, com estaven els trossos, fins a dia d'avui, com estan. I com l'aigua és important que es quedi a la finca. Estem en terres de secà, en altres, és molt complicat, no tenim pous, no tenim aigua. I llavors qualsevol acció que fem sempre va encaminada a que aquella aigua que vingui de la pluja o de la boira, doncs, es quedi, no? I a través d'això, a través d'aquesta introducció, els joglars de la bota ens van anar passant per diferents parcel·les i el públic podia anar veient o endevinant, no, com havíem actuat en aquella parcel·la perquè pogués tenir una mica més d'aigua i fos tan verda com era. Ara fa dues setmanes que encara ho segueixen, per cert. I així, doncs, anar fent. Aquesta va ser de malabars, per exemple. Sí, i quina va ser la reacció del públic? Hi ha gent que ja sap el que va, potser es sorprèn, potser viu en una zona rural, viu en ciutats. Quin és el tipus de persones que... Vam tenir barreja. Sí, vam tenir una barreja. Gent del poble que sap el que fem, que ja havia vingut, que ja ens coneixia, com gent que sabia que existim però que no havien vingut mai, i gent també de fora vila. I llavors la reacció, a part de que va ser molt bona perquè també estava fet per nens, et movies, no? Feia molt bon temps, el temps acompanyava, evidentment. El que van acabar dient tots al final és que ara es miraran els trossos d'una altra manera. Quan vagin per la carretera i vegin, doncs, un tros de revenisses,
no pensaran, oh, que brut que està, sinó diran, mira que viu que està, mira aquest pagès està intentant cobrir la terra perquè el sol no la recremi o perquè quan baixi la boira aquestes plantes captin la rosada i doncs es pugui quedar en aquella terra i ajudar a la biodiversitat en aquell tros, no? I era això, doncs, que al final van acabar aprenent coses i tots ens van dir que havia sigut doncs, molt interessant i de molta utilitat per la nova visió que poguessin tenir cap a l'agricultura i cap al seu entorn, no? Però d'aquella gent que aquestes explicacions les siguin despertant al cuquet, tindran una nova oportunitat, no?, el dissabte 27 d'abril, amb dansa i poesia. Què cal fer per inscriure's, per formar-hi part i què s'hi trobarà la gent que hi faci cap? Doncs mira, per inscriure és molt fàcil. Les entrades hi estan a la venda des del primer dia a Intràpolis. Només cal el cercador, només cal començar a entrar la paraula simbiosi i ja surten tots els espectacles que tenim programats. Llavors, es poden comprar les entrades allí. I el que es trobaran és un espectacle de dansa de la reusenca Irene Benavent i anirà acompanyada també de la rapsoda Blanca Martínez. I totes dues elles, amb la poesia i la dansa, intentaran doncs, transmetre'ns aquesta qüestió del que és el micro i el macrocosmos que us comentava. No? Com ens pensem, nosaltres ens pensem que som molt grans, però els arbres que hi ha aquí doncs, han viscut molts més anys que nosaltres, poden explicar més coses i seguiran vivint segurament més tard que nosaltres. No? I són aquestes coses les que veurem. També dir-vos que l'entrada inclou consumició i un tastet del producte de temporada, en el nostre cas, els calçots de secar. Llavors, que també és un lloc on poder compartir coneixements i també passar una bona estona en bona companyia. I sobretot també de proximitat, no? Al final és la mateixa gent del territori, no?, que fa aquest homenatge a la terra. Exacte. Exacte, perquè en el fons, quan pensem en el tros, no? Aquí dalt a l'Espluga en diem molt, vai el tros, aquí o allà, sempre ho lliguem amb treballar, fenya dura, i bé, el tros hi podem anar a fer moltes més coses, per què no podem anar a seure i llegir un llibre? No? I a vegades també hem perdut, o anar a seure i escoltar els ocells, o a mirar com passen els núvols, no ho sé, potser és hora de que tornem a fer aquestes coses. I per altra banda, també doncs, la gent que vol involucrar-se, en el nostre cas, tenim activitats, com per exemple, tornant al calçot de secar, poden venir, poden arrencar el calçot i se'ls poden coure, no? I els ensenyem com ho han de fer. També tornar a veure com podem menjar, com es pot viure en la terra, perquè el que dèiem, no? Ens hem com desconnectat una mica i al final estem menjant amb els ulls tancats el que ens posen sobre la taula. Clar, al final potser conèixer és també respectar i també tenir una mica més aquesta consciència, no?, que malauradament ens manca. Un dels plats forts també he estat veient que serà el 29 de juny amb aquest segon aniversari de Lligams Orgànics, que estarà la Lídia Papió al piano també. Entenc que serà un dia marcat especialment al calendari. Exacte. Bàsicament perquè la Lídia bé, és una pianista molt especial, la gent del camp de Tarragona segurament la coneixen. Ella fa banys de música, banys de natura, i amb el seu piano de cua que el porta a llocs impensables, doncs també el portarà al nostre tros aquell dia i amb ella podrem viure doncs, això, un bany de natura. Com molt bé deies, coincideix amb el nostre aniversari, per tant serà una jornada bastant més llarga, amb la visita a la finca, evidentment, i llavors hi haurà un tastet de diferents tapes, diferents begudes, etcètera, etcètera, per poder celebrar doncs, l'existència d'aquest projecte que esperem que duri bastants anys. Fins al moment entenc que esteu satisfets. No sé també com heu anat evolucionant també el programa de simbiosi amb el pas de les edicions. Bé, la veritat és que, mira, aquest és el primer cicle que organitzem així amb 6 dies, 6 espectacles, però la veritat és que ja fa 2 anys que ho anem testejant a l'estiu, sobretot al mes d'agost, que es presta molt fer doncs, un concert sota les estrelles. I això ho hem anat fent, aquest any hi tornarem, però teníem moltes ganes de propiciar doncs, aquest espai. Sí que només érem música i llavors l'oportunitat de fer-ho amb diferents arts també era una manera d'abarcar diferents punts de vista, no? I bé, vam dir, va, llancem-nos-hi i després d'haver-ho provat doncs, aquestes 2 temporades en petit comitè, que es diria, vam decidir obrir-ho a tothom que tingués la sensibilitat i ganes doncs, de passar una estona a Lligams Orgànics. Sí. I de cara al futur, després d'aquests petits tastets, ja aquest serà la piscina, què seria ja potser el salt olímpic, podríem dir? Ostres, ara em mates, el salt olímpic, no ho sé, és que ara... O sigui, a llarg termini hi ha tantes coses, però em sembla que el millor és pensar a mig termini, que acabi aquest cicle, que fem una bona valoració, que la gent en tingui bona acceptació
i que tingui moltes ganes de tornar i de integrar-se una vegada més amb el que és l'entorn, no? amb la Terra. Llavors, jo fins a l'octubre que acabem, llavors ja farem balanç i ja et podré dir el salt mortal que podríem fer. I tant, i tant. Estarem molt atents i bé, per anar tancant ja també, què li diria a tota aquella gent que ho està pensant, que està escoltant ara mateix a la ràdio, a la seva emissora de proximitat, a aquesta iniciativa, què li diria perquè vingués, perquè formés part i també, doncs, també s'hi pogués implicar, no? Com has comentat. Sí. Bé, la primera cosa és que no cal anar lluny per viure la natura. Els Pirineus són molt macos, els Alps són molt macos, però a vegades el que tenim molt a prop de casa no ho valorem prou i que potser val la pena de quedar-nos, doncs, a prop, d'anar a la Conca, d'anar a muntanyes de Prades, d'anar, doncs, a propet de casa, que també hi ha coses de molt de valor i que al final és el que viurem el dia a dia i cal cuidar-ho. I bé, doncs, aquest serà l'espai on hi haurà, doncs, gent que estigui moguda per aquest cuquet que deies, no?, de com cuidar la terra i com apropar-s'hi un cop més i com formar-ne part. Llavors, jo convido a tothom que vingui, i curiosos també, i que passin una bona estona amb altres, sí, tant. I tant, doncs tothom queda convidat en aquesta simbiosi, no?, que s'experimenta una vegada al mes a l'Espluga de Francolí. Hem estat parlant amb l'Anna Migó, una de les seves impulsores. Moltíssimes gràcies pel teu temps i també, doncs, per transmetre, no?, totes aquestes iniciatives que també fan territori i també generen aquestes sinergies inclús entre els mateixos protagonistes, no?, i artífexs d'aquestes obres. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies.